Bon dia, em dic José María Vallès i soc comerciant de mobles. La història de la nostra tenda seria la història del moble en teulada. Mon pare era ebanista i a partir d'ahir, en els anys 70, vaig començar a comercialitzar mobles. Quan torne del servei militar, li proposa a mon pare acabar l'edifici que estava a mitges i vam muntar el negoci que avui en dia tenim. La faena que feia mon pare era la d'un carpinter fi. Jo no he arribat mai a treballar en el seu taller perquè ja quan jo ja me faig major, ell ja comercialitzava, comprava i venia. Jo sempre dic que vaig néixer damunt d'un montonet de serrín, en el qual el tema de la fusta i el tema dels mobles ho porta dins la vena. Evidentment, jo disfruto de la meva faena. Sempre he vist a mon pare manejar mobles i jo he seguit en la seva labor. Se manegen d'una altra manera, ara tenim ja un equip de gent que ens ajuda i cada un s'ocupa d'una tasca en el treball. Bàsicament seguim fent el mateix que fem antes, aconseguir que les cases que la gent ve a amoblar en el nostre negoci siguin el que ells tenen dins del seu cap. La nostra feina consisteix en buscar els mobles per tindre una exposició el més atractiva possible. La gent segueix anant a les tendes de mobles perquè el servici, la proximitat, és molt millor que internet o les superfícies. La diferència és l'atenció, el poder-li dibuixar l'habitació, el poder-li oferir, si no li agrada aquest teixit, un altre teixit, fer coses a mida, explicar-li quines són les propietats i les característiques dels artículs, intentar ajudar-lo per optimitzar l'espai en l'habitació, l'anar a medir a sa casa, el muntar-li-ho tot. És un servici, pense que no és comparable al que pugui donar una gran superfície. L'associacionisme en el comerç és interessant perquè t'apleguen vies d'informació, perquè comparteixes experiències i perquè sempre és interessant anar tots junts per a els que tinguem un mateix objectiu. Comprar en les tendes de proximitat crea un vincul en la teva societat, en el teu poble. Pense que és millor el servei, qualsevol problema és solucionat molt més fàcilment i al final tot repercuteix en la mateixa comunitat. Si vols que el teu poble estiga viu, compra en el comerç local.